La cooperativa L'Arrabal va organitzar aquest dissabte una trobada amb interessats per visitar el nou habitatge cooperatiu de la plaça Hospital. Van dur a terme una xerrada en la que es va fer una petita exposició del projecte per tal d'explicar la iniciativa a les persones interessades. Es tracta d'una cooperativa d'habitatges en cessió d'ús al centre històric que busca famílies i persones que vulguin formar part d'un projecte de vida en comunitat. L'edificació, ja molt avançada, disposa d'espais públics i privats que han de facilitar una altra manera de viure. A la reunió es van posar com a exemple dues de les activitats que es farien de manera comunitària, un àpat diari durant 4 dies a la setmana i una bugaderia comunitària. Un cop feta la reunió i la presentació dels integrants, els organitzadors van fer una petita visita per dins de les instal·lacions. Els interessats van poder entrar dins l'edifici, encara en obres, per poder començar a apreciar les seves característiques bàsiques i l'aspecte d'algunes de les seves estances. Només el menjador i la cuina, no només una sala d'usos múltiples, l'aparcament, sinó que fins i tot ja veureu que la construcció hi ha com una mena de pati interior que fa que ens puguem més o menys veure aquell que entra o aquell que surt, més o menys, no? Els uns als altres. Hi ha una mica com l'arquitectura doncs ajuda aquesta vida comunitària. No? Pel que fa al projecte, tot està per fer. És evident que hi ha una part d'il·lusió i després serà el que podrà ser, però com que l'arquitectura hi ajuda i d'entrada ja comencem amb els 4 sopars a la setmana, per garantir-nos el fet de que sí que anem a buscar això, perquè seria fàcil, de dir, la cuina comunitària la deixem per més endavant. Actualment hi ha 2 habitatges disponibles, un mida S per 1 o 2 persones i un altre de mida M de 2 a 4 persones, situats a la tercera i a la segona planta.